les coses que més m'agrada de Toni Mollà és que fa ponts entre dos mons que normalment estan completament separats, hi ha un abisme, que és el món de la cultura il·lustrada d'una banda i el món de la cultura popular per una altra. Il·lustrat i popular són dos adjectius que gastem ara i que ja estem, per fer de gastar-lo ja estem separant-les. I Toni Mollà normalment no només fa ponts, sinó que les tracta de la mateixa manera, podem dir. Tracta al mateix nivell la cultura popular i la cultura il·lustrada. I això és molt interessant en molts aspectes, però en aquest llibre en concret hi ha un moment molt emocionant, però almenys a mi me va emocionar molt quan el vaig llegir, perquè està parlant de Joan Fuster, que és l'intel·lectual valencià més important, i parla al mateix temps, en el mateix paràgraf, comença a parlar del genovès, que és probablement l'esportista valencià més important quasi de tots els temps, podríem dir, encara que és un pilotari i la pilota no està a l'alçada d'altres esports, però mereix aquest reconeixement. I aleshores ell parla de dues originalitats, la de Genovès i la de Fuster, i ell, com parla dels dos, diu que ell és la conjunció copulativa que se situa entremig. I aquesta imatge em sembla fantàstica perquè el paper d'aquestes conjuncions copulatives en aquests moments és imprescindible. És a dir, necessitem aquestes connexions entre cultura popular i cultura il·lustrada, els valencians especialment, les necessitem quasi com l'aire que respirem. Necessitem que els intel·lectuals es reconeguen a la gent del carrer i que la gent del carrer, que normalment dona l'esquena a la cultura il·lustrada, d'alguna manera comença a mirar-los amb uns altres ulls. I per això aquests moments de connexió són tan importants. La banda sonora del llibre connecta amb les bandes sonores dels altres dietaris que han anat escrivint, en general. Especialment, com sempre, hi ha en l'obra de Toni Mollà molt de jazz, que és una mica també, tornem al mateix. El jazz va ser precisament una música que inicialment va ser popular, que el món il·lustrat la rebutjava, i ara és una música quasi més culta que popular. És també fa aquest paper el jazz en l'obra d'ell, però normalment sol tindre un contingut, i aquesta música sol sempre tindre, no té un paper secundari o així ornamental, sinó sol tindre un paper important sentimental, perquè normalment la gasta per a expressar alguns sentiments que potser queden així expressats d'una manera més sutil que si ho fer obertament. I també sol tindre un ús molt intel·ligent de la banda sonora, que és com en les pel·lícules, quan està ben triada i reforça l'escena, que reforça el que vol dir l'autor. El Toni això ho gasta molt bé també. Aquesta obra en concret és com una mena de balanç final, ja el títol ho diu, lo de tot entra en el pes, ja fa aquesta referència a balanç. Jo crec que és un balanç dels dietaris anteriors, d'alguna manera, per diverses raons. Primera, perquè l'abast temporal és quasi més gran, parla de coses de la infantesa i de l'adolescència, i parla de la crisi de Ràdio-Televisió Valenciana, que és una cosa superrecent. Dir que l'arc temporal és molt més gran, però a més és que és l'obra més radical dins d'aquesta col·lecció de dietaris que ha fet ell, precisament perquè renuncia a datar cadascuna de les anotacions del dietari, no tenen data, apareixen ordenades d'aquella manera. L'estil va canviant en funció de les necessitats expressives, pot tindre un estil més periodístic, més literari, més íntim i reflexiu, o més obert i més incriminatori i denunciador. I en això és una obra més radical, i jo crec que com a contingut fa una mica de balanç de totes les anteriors. M'agrada molt sempre llegir a Toni Mollà perquè és un d'aquests autors que encara que pugues no estar d'acord en alguna cosa que diu, sempre parla des d'una independència visceral, de pensament. Rarament trobes en ell cap consigna, cap alineació en cap corrent de pensament. Pensa, és ell, pensa, ho aboca allà, i per tant sempre sol tindre molt d'interès el que diu. En el que més m'ha agradat és, la part més sentimental, la part més de quan conta la infantesa i l'adolescència, perquè també parla de la meva comarca. Generacionalment ells se lleven uns 10 anys i jo quasi me reconec en el que ell escriu i estic com una mica recuperant trossos de records que havien quedat una mica així perduts en la meva memòria, i tota aquesta part m'ha emocionat molt.